Bona tarda, benvinguts a aquesta tercera sessió del cicle dimarts de Ciència i Tecnologia. Bé, em plau presentar el ponent d'avui, que és en Francesc Piferrer, que és maresmenc, de Mar del Mar. Bé, ell va fer la formació doctoral al Canadà, és doctor de Biologia per la UB, formació postdoctoral la va fer als Estats Units. Actualment és professor d'investigació del CSIC, en el laboratori Ciències del Mar, i la seva àmbit d'especialització és la fisiologia genòmica de peixos. Ha estat coordinador del grup consolidat amb aquest mateix nom durant molts anys. És autor de més de 160 articles, diversos capítols de llibre. Des del punt de vista de la gestió, també té dues patents, és una persona activa en transferència, autor de més de 160 articles en revistes internacionals, capítols de llibre, editor de dos llibres, ha estat consultor de la Comissió Europea i delegat al Consell d'Europa en temes de producció i benestar animal, membre del Consell Directiu de la Societat Catalana de Biologia, ha fet tasques de gestió al Pla Nacional, al Ministeri, i té diversos premis, ha estat guardonat amb el Premi Jacumar a la millor recerca en aquicultura a Espanya i amb el Premi de Recerca del Col·legi de Biòlegs el 2020. També és membre de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona des del 2019. I des de fa poc, des del 2022, doncs és vicedirector justament de l'àmbit de transferència en l'Institut de Ciències del Mar, d'on és professor d'investigació, com ha dit fa un moment. Doncs tens la paraula. Moltes gràcies per l'acceptació de participar. Bé, faig des d'aquí dalt, millor? Això és per passar. Sí, bé, se sent? Sí. Bueno, doncs moltes gràcies per estar aquí, que per a mi és una... Després d'uns quants anys de passar aquí en el Consell Directiu de la Societat Catalana de Biologia, doncs aquesta és una casa que me l'estimo molt, l'IEC, i em fa molta il·lusió doncs, poder-vos parlar d'epigenètica, salut humana, gestió de recursos naturals i protecció de la natura. A veure si seré capaç d'explicar-vos què és l'epigenètica i els problemes o les controvèrsies que avui dia té i les aplicacions que té a diferents camps. Com que faré una pinzellada i m'entretindré més una mica amb aquests aspectes més de controvèrsia cap al final. L'esquema de la xerrada té aquestes cinc parts. No? Primer farem una introducció bàsica pels que no esteu familiaritzats amb el que és l'epigenètica. Després parlem una pinzellada de salut humana, també una pinzellada de recursos epigenètics, recursos vius, medi ambient i, finalment, un punt de controvèrsia, l'epigenètica versus lamarquisme. Bé, cada part té aquest triangle vermell que vol dir que comença una part. Llavors, vegem on estan els orígens de l'epigenètica. L'epigenètica, tots sabem, l'herència dels caràcters, diguéssim, fenotípics, no? Aquest és un cas molt, molt clar, entre pare i fill, no? No cal que us parli de quin és el caràcter que seré d'aquí. Però l'epigenètica no tracta d'això, no tracta d'aquesta herència forta, no? L'epigenètica és quelcom diferent. Es va definir, la va definir en Conrad Waddington, als anys 40, com la branca de la biologia que estudia aquestes interaccions causals entre la gent i els seus productes i que tenen lloc en el fenotip. I va posar aquest exemple, aquest esquema, que és molt, molt conegut, en el qual aquesta línia d'aquí, de dalt cap a baix i d'endarrere cap endavant, és la línia del temps, i això d'aquí representa una cèl·lula pluripotent o un estat pluripotent que va passant per aquest paisatge, per aquest epigenètic landscape que es diu, i es va diferenciant en diferents tipus cel·lulars. No? L'origen de la identitat, de l'adquisició i manteniment de la identitat cel·lular es basa en aquests mecanismes epigenètics, que ara seguidament diré quins són, i això d'aquí representa els gens que controlen els caràcters d'aquest fenotip resultant. No? Llavors, això és el que avui dia s'entendria més com a biologia del desenvolupament. Però, darrerament, ja fa uns anys, a la portada de Time, va sortir això de que el vostre destí, el nostre destí, no són els nostres gens, i es parlava molt d'epigenètica. I a partir d'aquí s'ha començat a corrompre el terme aquest d'epigenètica, que actualment és molt diferent de la definició que va fer Waddington en els anys 40. Han sortit un grapat de llibres, que si la revenja de Lamarck, que si altre cop el lamarquisme i tot això, i això està fet, sota el meu punt de vista, més mal que bé en els que treballem amb epigenètica. No?
Bé, llavors, la definició actual o una definició que tothom hi està conforme i està còmode és que és la branca de la biologia que contribueix a l'estudi d'aquests mecanismes responsables i els fenòmens resultants de canvis en la cromatina, és a dir, en l'àcid nucleic més les proteïnes associades, que, i això és important, no impliquen canvis en la seqüència de l'ADN i que poden també heredar-se no només durant la mitosis, sinó durant la meiosis, i per tant que afecten l'expressió dels gens. L'expressió gènica, no cal oblidar-ho, està controlada sobretot per factors de transcripció. L'epigenètica és una branca més de la regulació gènica. Llavors, si aquí tenim la genètica, aquí tenim la seqüència d'ADN representada amb aquesta hèlix verda, la genètica parla de mutacions, de canvis en aquesta seqüència. És a dir, aquí tenim, per exemple, una seqüència tipus, no?, i aquí hi ha un canvi en una de les lletres, en un dels nucleòtids. Això és els canvis genètics. Però els canvis epigenètics són, de fet, més que mutacions, són alteracions en la cromatina, que són bàsicament de tres tipus. La presència de modificacions de grup, o sigui, la posició de grups metil directament sobre la seqüència de l'ADN, per la modificació de les cues de les histones o bé per la presència de RNAs no codificants. Ara ho veurem en més detall seguidament. I, per tant, això explica que nosaltres tots en les nostres cèl·lules tenim el mateix genoma, però, en canvi, gràcies a aquestes modificacions epigenètiques podem donar lloc, per exemple, en el cas dels humans, a més de 200 tipus cel·lulars diferents, cada un amb la seva identitat cel·lular ben diferenciada, no? Llavors, si mirem aquests mecanismes epigenètics, bàsicament són els principals, són tres. Són la metilació de l'ADN, que això vol dir l'addició d'un grup metil amb una citocina, només en el cas dels vertebrats, això pot ser diferent amb alguns altres grups, altres taxons com les plantes, però en el cas dels vertebrats, ens centrarem als vertebrats, això té lloc quan una citocina està seguida d'una guanina, això és una modificació directa sobre la molècula de l'ADN, o bé modificacions de diferents tipus, acetilació, metilació, ubiquinació, de les cues de les histones, això no ho parlaré avui, i també la presència de lo que se'n diuen RNAs no codificants, per dir, no codifiquen per proteïna, i que són de diferents tipus, els long non-coding RNAs, els microRNAs, diferents tipus de poblacions de RNAs, que això fan un control posttranscripcional de l'expressió gènica. Llavors, mirem-nos amb més detall l'ADN, la modificació aquesta de metilació, i això és exactament els mecanismes que impliquen l'escriptura, el copiat i el borrat d'aquesta informació. Aquí tenim una seqüència de nucleòtids que està representada per aquesta línia, i aquestes boletes d'aquí, això és el que me representen, són els punts del genoma on hi ha una CG, una C seguida d'una citocina seguida d'una guanina. Quan el punt està obert vol dir que no està metilat, això és una representació, òbviament, i quan el punt està tancat vol dir que està metilat. Per tant, aquesta metilació de novo ho fa un enzim que es diu DNA metiltransferasa 3. Un cop això està metilat, tens una seqüència que està metilada, aquesta seqüència, durant la mitosis de la replicació cel·lular, es pot traspassar a les cèl·lules filles amb un altre enzim que es diu DNA metiltransferasa 1, que és el que fa el manteniment de la metilació. I de la mateixa forma que això es pot escriure i es pot copiar, també es pot borrar. I aquest borrat pot ser de dues formes, pot ser de forma activa o pot ser de forma passiva. De forma passiva es fa quan hi ha un enzim que es diu TEN11 translocases, que és un enzim que desmetila una seqüència d'ADN que prèviament estava metilada. I en canvi la desmetilació passiva es fa quan hi ha una falta de l'enzim que permet el manteniment de la metilació, quan aquest enzim no hi és, doncs simplement per dilució de la metilació en les cèl·lules filles es va perdent. O sigui que tenim unes seqüències que es poden metilar a llocs específics, repeteixo, dinucleòtids CG, es pot escriure, o sigui, es pot metilar aquest codi epigenètic, es pot copiar i es pot borrar de forma activa o passiva. Llavors, el dogma, i és un dels dogmes que estan discutits, és que hi ha una associació entre la metilació, sobretot de les regions promotores, és a dir, controladors dels gens. Quan aquests CGs estan metilats en el promotor, en la regió promotora del gen, aquest gen normalment està apagat. I quan no està metilat, aquest gen està obert. Però hi pot haver-hi metilació a altres dinucleòtids CG que estan no en la regió promotora, sinó en altres llocs del genoma. I això
això d'aquí, aquests CGs que poden estar o no metilats, es poden parlar d'epialels. De la mateixa forma que en genètica es parlen d'al·lels, doncs aquí es pot parlar d'epialels, que són al·lels genèticament idèntics, si la seqüència és la mateixa, però en canvi presenten modificacions epigenètiques diferents, diferents graus de metilació. Això és el codi epigenètic per la metilació. I aquí tenim un exemple d'una seqüència en un dels cromosomes del llobarro, i aquí són peixos posats a baixa temperatura en blau i alta temperatura en vermell, i aquí veiem com cada un, això d'aquí és el nivell de metilació, que pot ser que va de 0 a 100 o de 0 a 1, depèn de com es compti, si un percentatge o un valor absolut. I cada un d'aquests punts doncs, pot ser metilat a baixa temperatura i aquesta metilació es perd una mica degut a alta temperatura i això dona uns perfils, uns patrons, uns epigenètic landscapes diferents entre individus que estan subjectes a diferents situacions ambientals. I això es pot fer servir com a marcador. I en aquest cas, per exemple, veiem que hi ha una associació entre els animals que tenen menys metilació d'aquesta regió amb la seva expressió. O sigui, els que tenen menys metilació tenen més expressió. Per què? Perquè al no tenir la metilació, aquest promotor està obert a factors de transcripció que poden promoure la seva transcripció gènica. Això és com funciona. Llavors, aquests fenòmens epigenètics juguen un gran paper en la biologia i un d'ells, per exemple, n'hi ha molts, però un d'ells, per exemple, és l'adquisició i el manteniment de la identitat celular, que és el que comentàvem abans. És a dir, nosaltres totes les nostres cèl·lules tenen el mateix genoma, però tenen diferents epigenomes. I cada un d'aquests òrgans o d'aquestes cèl·lules d'aquests òrgans té un patró de metilació diferent. Aquí sembla que siguin iguals, però de fet representa que són diferents amb els colors aquests de fondo, que fa que la cèl·lula d'un fetge expressi, un hepatocit expressi un grup de gens diferents dels gens que expressarà una neurona. I això és l'adquisició i la identitat celular. Es manifesten així. Un altre fenomen, per exemple, si algú té gats d'aquests calicó, són aquests gats calicó, no? Els que són de tres colors i sempre són femelles. És a dir, el color dels gats aquests determina per dos gens, no? El color blanc és un gen autosòmic, per tant, no estan els cromosomes sexuals. El color taronja i el color negre són variacions d'un mateix al·lel que estan en el cromosoma X. Si tenim un mascle, que en els mamífers és XY, doncs vol dir que hereda, per exemple, el gen amb l'al·lel taronja, doncs aquest animal serà blanc i taronja. Si hereda un al·lel que és negre, diguéssim, serà negre i blanc i negre. En canvi, una femella, si hereda els dos al·lels iguals, doncs també serà negra i blanca, o si hereda els dos taronja, o mocigots, serà blanca i taronja. Però si hereda un, si és heterocigota, diguéssim, per els XX aquests, i sabeu que en els mamífers hi ha una compensació de dosis del cromosoma X, doncs s'apaguen de forma aleatòriament un d'aquests cromosomes a cada cèl·lula i això dona aquests patrons d'expressió diferent dels diferents al·lels. No? Per tant, si veieu un gat d'aquests, sempre ha de ser una femella. Llavors, coses més socials de l'epigenètica que tenen relació amb la salut humana. No? En el final de la Segona Guerra Mundial hi va haver-hi l'operació aquesta a Market Garden en la qual els nazis van fer una represàlia contra una sublevació que hi havia hagut a Holanda, al poble aquest de Arnhem, i van provocar doncs, que la gent passés molta gana i també la gent, les dones que estaven en estat. I Holanda té un sistema de salut de registrar-ho tot molt bé i això va permetre doncs, que es veiés l'estat de salut dels fills de les mateixes mares que havien nascut abans, durant o després d'aquesta situació. No? I això va provocar que, per exemple, aquesta Ida van Heemstra, que el seu pare era anglès i la seva mare era alemanya, com que els alemanys estaven bombardejant Londres, van dir a la família, no, saps què, traiem-la de Londres i portem-la aquí, i va sortir del foc per caure les brases. Però aquesta noia, que llavors era una adolescent, va patir aquesta fam severa. Bueno, volia ser ballarina, no va poder, va tenir alteracions, diguéssim, físiques, però no li va passar res. De fet, ja l'heu reconeguda, va ser la Audie Hepburn, molt prima, molt enclenque, però va ser ella, no? I va tirar endavant. Aquest no és el cas que ens ocupa. Tampoc ens ocupa els pobres 20.000 morts que van haver-hi, morts de gana en aquella època. El que és interessant aquí és la gent que encara no havia nascut.
Què els va passar a aquesta gent? Si l'embaràs va tenir lloc abans de la fam holandesa, no va passar res. Si va tenir lloc, si aquest període va coincidir amb el mig final de l'embaràs, tampoc va tenir conseqüències. Si va passar després, tampoc. No hi havia massa aliment, però tampoc. En canvi, si va passar al principi de l'embaràs, aquest estudi publicat al PNAS el 2008 va demostrar que aquest gen, Insulin Growth Factor 2, hi ha una regió que se'n diu regió diferencialment metilada, que fixeu-se que la diferència de metilació respecte al grup control és d'aproximadament, de promig, és un 5,2%. Cada un d'aquests puntets és una regió d'aquelles TGs que us deia abans, no? Doncs això, 60 anys després, aquest estudi es va publicar 64 anys després de que tingués aquest episodi, els fills aquells que van ser concebuts durant l'inici d'aquesta fam holandesa, doncs van tenir com a conseqüència d'aquesta alteració epigenètica d'aquest gen, doncs una sèrie de problemes de salut que els van persistir durant tota la vida. Per què? Perquè allò que els va passar a l'inici del desenvolupament ho van arrastrar a través de les divisions mitòtiques al llarg de tota la vida. No? Va quedar fixat aquesta hipometilació del gen i això ho van arrastrar durant tota la vida. Això ha sigut molt comentat i això ha portat que hi hagi un gran interès, i fa un moment aquí hi havia el doctor Esteller, que és un gran especialista mundial en això, de l'epigenètica i el càncer. I aquí, a l'epigenètica i el càncer, avui dia, me recordo jo fa uns anys, es parlava de kits per detecció precoç del càncer que estaven basats en bases genètiques, és a dir, aquesta persona té una mutació i la pot fer en principi més o menys susceptible a aquest tipus o a aquest altre de càncer. Però ara ja hi ha en el mercat molts kits d'aquests que es basen sobretot en la metilació dels gens. Per tant, tant per càncer de colon, com per càncer de pulmó, com d'úter, de tots. I per què això? Perquè les marques epigenètiques, a diferència de les genètiques, tenen una propietat interessant als marcadors epigenètics. És que tenen propietat no només de diagnòstic, sinó, i això és important, de prognòstic. Per tant, aquí tenim, per exemple, la metilació d'un gen, aquí tenim dues situacions, control i tractat, això seria el càncer i això seria el que està sa, en aquest cas. Aquí veiem que si nosaltres tenim una influència, en aquest cas ambiental, una mutació, el que sigui, suposem que sigui un efecte ambiental, si això mirem com té l'expressió gènica just acabat de fer aquest insult ambiental, un tòxic, una droga, el que sigui, no veurem cap efecte, el veurem més tard. En canvi, aquest efecte ja el veiem de seguida en marques epigenètics. Per tant, no només tenen el valor de diagnòstic, sinó de prognòstic. I això d'aquí és un estudi que vam fer amb peixos, no tres que ara vam al càncer, però és exactament el que us deia, no? Que és un gen de la creatina, del llobarro, de la pell del llobarro, de les escates del llobarro, i aquí tenim l'expressió gènica aquí amb les barres i aquí tenim la metilació. I aquí ja veieu que en el temps 1, quan eren larves, hi ha una diferència epigenètica, quan encara no hi és a nivell transcriptòmica, es manté aquesta diferència epigenètica i després sí que ja apareix la transcriptòmica. Per tant, l'avantatge que tenen aquests marcadors epigenètics és això que us deia, que tenen valor de diagnòstic i de prognòstic també. Això ha portat, i això s'està investigant activament avui dia en medicina, ja el Josep Carreras, aquí a l'Institut, hi treballa activament, això també ha portat a moltes tonteries. Ha portat, per exemple, que s'hagi fet un mal ús i un abús d'això, no? Per exemple, avui dia en cremes d'aquestes de no sé què, de cuidados de la pell epigenètica. Això són tonteries. Però a base d'aquesta fama o aquest debat que hi ha sobre l'epigenètica, que després veurem també, doncs estan apareixent coses que fan, penso jo, més mal que bé, perquè les coses que són, diguéssim, més serioses. No? Un altre aspecte també és l'estrès posttraumàtic. No? Suposo que alguns haureu vist, o molts haureu vist aquesta pel·lícula tan bona sobre els efectes que pot tenir els abusos en els nanos quan són encara adults. No? Doncs aquí, amb nanos que han patit abusos, hi ha bueno, sabeu que el cortisol és el que media la resposta a l'estrès. Llavors, aquest cortisol que es llibera i va a parar la sang, doncs té efectes a diferents òrgans a través d'un receptor de cortisol, de glucocorticoids, que es diu EGR. No? Aquí tenim el patró de metilació del receptor de glucocorticoids dels nanos no abusats i dels nanos abusats,
i veiem que hi ha una concentració més baixa d'aquest receptor de l'expressió. No? Per tant, aquesta gent té aquestes víctimes d'aquests abusos poden tenir algunes conseqüències que els hi poden durar al llarg de la vida. I això és similar al que hem descrit abans pels efectes de la fam holandesa. No? Ara, a partir d'aquí, això és important, tant en el cas de la fam holandesa com això d'aquí, una cosa molt important, que és que tot passa dintre de la mateixa generació. Si això et passa a tu, marques que s'estableixen quan tu ets petit i ho arrastres durant tota la vida. Una cosa ben diferent és que ja veurem si es passa a la següent generació. I a partir d'aquí, en el que jo li dic, la biologia més social o la psicologia, aquí també, igual com les cremes aquestes, hi ha hagut també alguns abusos o algú ha estirat massa el xiclet. No? Estudis, per exemple, de que l'ambient, és un altre tema debatut, no? Afecta a la epigenoma, doncs són aquests que s'ha fet amb en Mark i el Scott Kelly, que són dos bessons, no? Que un, els dos són astronautes, però un ha estat molt de temps a l'estació espacial i l'altre no, i s'han vist canvis en el seu epigenoma. No? Quan són petits, doncs no hi ha diferències, a mesura que passa el temps, doncs es van acumulant diferències com a conseqüència d'estar exposats a ambients diferents, no? Això d'aquí, amb humans, passa, però l'estudi, el focus d'estudi avui dia està sobretot amb més amb ecologia, en temes d'evolució, que ara després més endavant veurem. No? Però en el cas de, i ara canvio de, me'n vaig de la salut humana, me'n vaig en els recursos naturals, en el cas de recursos naturals, hi ha gent com nosaltres que apostem per l'ús de marques epigenètics per a la gestió de recursos naturals, per exemple, per la producció d'aliments. I aquestes marques epigenètiques, això, aquests nivells de metilació de diferents TPGs, aquests LOCI, citosina, guanina, es marquen, s'escriuen com TPGs, citosina, pont fosfat, guanina. No? Això és com el perfil d'una clau, no? Que et pot obrir un pany, i en aquest cas et pot servir per determinar certs fenotips que et poden interessar. No? Aquí vam fer un estudi en el qual, com us he dit abans, les marques epigenètiques tenen valor no només de diagnosi, sinó de prognòstics també, doncs aquí vam fer servir marques epigenètiques per predir el sexe que tindrien els futurs peixos. No? I això vam desenvolupar mitjançant models d'aquests d'aprenentatge automàtic i analitzant diferents TPGs, en el genoma del llobarro, doncs van desenvolupar un mètode que és capaç de predir al voltant del 90% de fiabilitat el sexe dels llobarros, el sexe que tindran els futurs llobarros. I això ha donat lloc, per exemple, a un dels patents de predicció de sexe en peixos. No? Una altra cosa que encara no tenim publicada, però que ara tenim, que hem fet amb una companyia també de cultiu d'animals, de peixos en aquest cas, és, avui dia sabeu que a la producció industrial d'animals es fa el que se'n diu la selecció genètica. Se seleccionen els animals basat, per exemple, en un determinat caràcter, per exemple, en aquest cas, doncs, que creixin més. No? Però el llobarro és una espècie que té un determinisme del sexe poligènic, depenent de la temperatura. Llavors nosaltres volem no només els animals que creixin més, sinó aquells animals que tenen una resposta millor a la temperatura. És a dir, que l'alta temperatura que utilitzen les granges no els masculinitzi. Els llobarros mascles creixen menys que les femelles, però la temperatura alta dona més creixement perquè accelera l'etapa larvària. Llavors aquí tens una contradicció. Dius, jo vull exposar temperatura alta per accelerar la fase larvària, però per altra banda, aquesta temperatura alta els masculinitza, que a la llarga són el sexe que creix menys. Llavors, com ho combines això? Doncs buscant marques epigenètiques que s'associïn amb aquells animals que, per una banda, ja creixen més dintre dels seleccionats i, a més, són resistents als efectes masculinitzants de l'alta temperatura. I a base de fer un screening de tot el genoma del llobarro, molts models d'aquests d'aprenentatge automàtic, vam acabar amb tres marcadors epigenètics que són capaços de separar els peixos, que nosaltres diem els bons, dels dolents. I aquesta predicció de la biomassa, de la supervivència, creixement, resistència a la temperatura, també 95% de fiabilitat. I això ara porta a que en el cultiu dels animals aquàtics, que a diferència dels animals terrestres com les vaques, els porcs o inclús les aus, les gallines, etc., són animals poiquilotèrmics i tenen el seu desenvolupament depenent dels factors ambientals, sobretot la temperatura. Però és que, a més, hi ha una gran diferència també entre els mamífers, les aus i els peixos. Els mamífers tenen la fertilització interna i el desenvolupament intern també. I, per tant,
totes les influències durant aquestes etapes inicials va passar a través de la mare en la fam holandesa, però a factors, per exemple, la temperatura no afecta a un mamífer, no? Perquè és un homeoterm. En canvi, les aus ja comença la cosa a canviar, perquè les aus tenen la fertilització interna, però el desenvolupament és extern, tot i que la mare cuba els ous, no? Però, en canvi, en els animals aquàtics, com els peixos, els mol·luscs, els crustacis, tant la fertilització és externa com el desenvolupament és extern. Per tant, els peixos, aquests animals aquàtics en general, són molt ideals per poder aplicar modificacions ambientals que no són gens farmacològiques, que per tant estan d'acord amb el concepte d'aquicultura sostenible, en el desenvolupament de l'aquicultura. I aquí fa poc hem publicat un llibre sobre l'aplicació de l'epigenètica en el cultiu de tot tipus d'espècies aquàtiques, des d'algues fins a peixos. Bé, doncs ara anem a una part també que té aplicació en la gestió de les pesqueries, en aquest cas, que és els rellotges epigenètics. Aquí tenim un nadó, i aquesta, algú l'heu reconegut, és la Maria Branyes, que és la persona més vella que hi ha en el món actualment. Ara fa poc va fer 117 anys, és la persona viva més gran del món, certificada. I el que passa amb el metiloma és que si els mamífers tenim un nivell de metilació al voltant del 70-80% del nostre genoma està metilat, o sigui, de les posicions CG que podrien estar metilades, quantes ho estan? Doncs el 70-80%. Però aquest nivell de metilació, al llarg de l'envelliment, des que neixes fins que et fas vell, va baixant en mica en mica. Per què? Doncs perquè, com tot, amb l'edat va decaient. L'activitat dels enzims aquests de les DNA metiltransferases va caient. Però, de forma interessant, contra aquest el que se'n diu epigenètic drift, com a genètic drift, doncs epigenètic drift que va baixant en mica, hi ha un grup de CPGs, de dinucleòtids CGs, que la seva metilació, el seu canvi de metilació, és de forma constant en el temps. Pot baixar una mica, pot baixar més o pot baixar molt, o pot pujar una mica, pot pujar més o pot pujar molt. I buscant entre els milions de CGs que hi poden haver-hi en un genoma, quins són aquests que compleixen aquesta funció, es pot crear el que se'n diu un rellotge epigenètic. I això ho va fer un tal Steve Horvath l'any 2013. El resultat era tan espectacular que li van tombar el paper, el Nature, el Science, a tot arreu, fins que ho va publicar aquí al Genome Biology, no? Per què? Perquè aquest rellotge, a diferència dels rellotges basats en altres coses, com per exemple la longitud dels telòmers, doncs és molt més acurat. Ara us ho ensenyaré. Això va provocar, es va fer en humans primer, i immediatament, això va ser l'any 2013, o sigui, no fa ni 10, bueno, ara fa 11 anys, i de seguida es van fer amb ximpanzés, amb llops, amb mamífers, amb aus i tal, amb ballenes també. Nosaltres vam preguntar, bueno, i què passa en els peixos? No? Els peixos és un liu perquè s'està fent servir una tècnica del segle XIX que és mirar l'edat com aquell que mira l'edat del tronc dels arbres, no? Mirant els anells de creixement dels otolits, no? Que són aquestes estructures òssies que tenen al cap dels peixos. I es van preguntar, bueno, el peix té dues diferències fonamentals sobre un mamífer, dues. Una és que és animal poiquiloterm i, per tant, està a mercè de la seva temperatura. Una altra és que, a diferència dels humans o dels mamífers que tenim creixement determinat, quan arribem a una certa alçada i ja parem de créixer, els peixos tenen creixement indeterminat. Doncs, bueno, doncs van publicar el primer rellotge epigenètic de peixos que es va fer i ara ja n'han sortit doncs, una quinzena, hi ha una revisió sobre això, i aquí teniu un rellotge epigenètic, per exemple, aquest és el cas del que ara traurem, que és el del bacallà, no? Això són rellotges, aquí tenens l'edat cronològica i l'edat estimada per la combinació d'uns quants, en aquest cas 30 CPGs. No? I com veieu, tenen una regressió molt bona, de 0,90 i pico. Tots els rellotges epigenètics, per ser considerats com a tal, no? I com els rellotges doncs, que han de passar una certa certificació, doncs, han de tenir una regressió més superior de 0,8. No? Bé, doncs això és aquesta aplicació de rellotges epigenètics és una cosa que substituirà en els propers anys l'ús d'otolits amb maneig de les pesqueries. I ara entrem en un tema que és molt interessant, que és molt fascinant, que és el tema de la domesticació. Clar, en Darwin, en un dels llibres que va publicar després de l'origen de les espècies,
el 1868 va publicar aquest llibre, The Variation of Animals and Plants Under Domestication. Ell s'havia fixat molt en el que feien els seleccionadors de totes les espècies, no? De fet, la seva teoria de la selecció natural en part la va fer fixant-se molt en el que passava la variació en la selecció artificial. Ell parlava molt amb pagesos, parlava molt amb ramaders, amb criadors de coloms, de gossos, etc. No? I se'n va donar compte, en Darwin se'n va donar compte, del que avui dia es coneix com el síndrome de la domesticació de Darwin, tot i que ell no li va donar aquest nom, que és que els animals domèstics, al procés de domesticació, tenen un crani més petit, tenen unes dents més petites, tenen el musell més curt, tenen més docilitat, tenen orelles caigudes i tenen problemes de pigmentació. Ah, però això passa sobretot amb animals terrestres, però de fet, quan ho mirem en peixos, també ens passa el mateix. Molts turbots de cultiu tenen problemes de mala pigmentació i molts llobarros de cultiu també, llobarros, truites, el que sigui, també tenen problemes amb la mandíbula, amb el desenvolupament de les mandíbules, no? I va haver-hi un rus en els anys 50 que es deia Belaiev, que aquest va ser un que, en Lysenko, que era un dels pares de la praxis genètica russa, el va desterrar a la Sibèria i va començar un experiment en els anys 50 que avui dia els seus deixebles encara el segueixen, o sigui, tenen diverses generacions, en el qual va seleccionar guineus d'aquestes, exclusivament, no, els guineus van servir, evidentment, per obtenir pell i tot això, no, pels vestits de pell i tot això, però ell ho va fer-ho exclusivament seleccionant per la docilitat, per la mansesa d'aquests animals. I, curiosament, seleccionant només per això, va aconseguir replicar tots aquests síndromes de la domesticació. O sigui, això era molt interessant perquè, seleccionant només per la mansesa, aconseguia tot això d'aquí, no? L'any 2014, l'editor de genètics de la revista Genetics, en Wilkins, va proposar que aquest síndrome de domesticació era conseqüència d'una mala migració de les cèl·lules de la cresta neural. La cresta neural és un òrgan molt interessant perquè només el tenim els vertebrats, això només existeix en vertebrats. És unes cèl·lules quan es fa el plec del tub neural, això és l'ectoderm, doncs aquesta zona verda serà la futura cresta neural. On es fa el plegament, surten aquestes cèl·lules. I aquestes cèl·lules, ell va proposar, en Wilkins va proposar, que el síndrome de la domesticació era conseqüència d'una mala migració i diferenciació d'aquestes cèl·lules. I què fan aquestes cèl·lules? Aquestes cèl·lules són molt curioses perquè donen lloc a molts tipus cel·lulars. Per exemple, tots els nostres melanòcits de la pell, que donen el color més clar, més fosca, tots venen de les crestes de la cèl·lula neural. Les cèl·lules del nostre cor, els cardiomiocits, no tots, però alguns venen de la cresta neural. I així és com, si recordeu, els que sou biòlegs, les lliçons d'embriologia que deien hi ha les tres capes embrionàries, no? Ectoderm, mesoderm i endoderm, els ossos venen del mesoderm. Tots? No. Els ossos de la nostra cara, de la mandíbula i de la maxil·la, venen de la cresta neural, de la nostra cara i de la cara dels peixos, inclosos els llobarros. Per tant, semblava que hi havia com una relació entre aquesta domesticació dels animals, ja sigui un llop passant a gos, que se li fa un musell més curt, o un peix, amb això, si era possible o no. I nosaltres vam investigar-ho comparant llobarros salvatges agafats de les Illes Medes amb llobarros que portaven només una o dues generacions de domesticació. I què vam trobar? Vam trobar que precisament els gens afectats epigenèticament per canvis epigenètics eren tots relacionats amb el mesoderm, la cresta neural, l'ectoderm, el tubo neural, el notocordis, i tenia una relació. I quan vam comparar aquests animals amb animals ja amb 10 generacions de domesticació, què vam veure? Vam veure que si això és l'animal salvatge, que té, per exemple, una CG que no està metilada, quan hi ha la domesticació inicial ja tens una metilació, hi ha un canvi de metilació que provoca canvis fenotípics, alguns d'ells relacionats precisament amb l'escurçament de la mandíbula. Però quan passa moltes generacions, aquest canvi epigenètic s'ha convertit en un canvi genètic. Això és una assimilació de canvis induïts per l'ambient
a canvis ja permanents genèticament. Això és una cosa que està demostrada, això són tests de permutació, hi ha una alta significació, però tot i així això és un tema que avui dia està molt debatut, perquè estàs dient, i de fet això ho deia en Waddington, el creador de l'epigenètica, que a base de sotmetre animals a un ambient molt determinat, tu pots induir uns canvis, però en aquest cas tenen una base genètica, tenen una base que, perquè aquestes TGs metilades tenen un alt poder mutagènic i, per tant, és normal que es converteixin en test. De fet, hi ha una menor propensió de dinucleòtids TGs degut precisament a això. No? Això ho vam comparar-ho no només amb el llobarro, sinó que ho vam comparar-ho amb el genoma d'altres espècies domesticades, del cavall, del guineu, del gat, del gos, de la truita, del conill. I, curiosament, aquests gens que primer, degut a la domesticació, tenen canvis epigenètics, són aquells gens que estan sota selecció positiva en els animals que ja porten molts anys domesticats. Per tant, hi ha una correlació. Però és més, si ara mirem què passa amb els humans, hi ha avui dia tota una teoria que parla de l'autodomesticació humana, que nosaltres, sense voler-ho, ens hem domesticat a nosaltres mateixos per poder viure en societat. Aquest d'aquí, ho reconeixereu, és Svante Paabo, Premi Nobel de Medicina de l'any 2022. Ell va descobrir, ell li van donar el Premi Nobel perquè va contribuir significativament a la seqüenciació de genomes antics. I avui dia, amb tècniques, que ara no entrarem al detall, es pot no només a partir de les restes òssies treure ADN, sinó d'aquesta ADN se li pot inferir els seus canvis epigenètics, només de metilació de l'ADN, no d'histones ni de RNAs no codificants, evidentment. Però es pot veure això. Què vam fer nosaltres? Vam comparar els peixos que estaven als estats inicials de la domesticació amb el canvi que ell havia escrit entre els humans, entre els neandertals i els que se'n diu els anatomically modern humans. I van veure que hi havia 45 gens que eren comuns. No? Van fer també un test de permutació perquè no fos dit que això fos una cosa de casualitat i aquest test doncs, va donar significatiu, per tant, no era casualitat, no, no podia ser casualitat. Però és més, vam comparar també altres estudis, com per exemple la gent que ha treballat amb el síndrome de Williams. El síndrome de Williams és una mutació dominant, que la gent que el pateix són gent absolutament normal, encantadores, tenen una hipersociabilitat, tenen uns nivells d'agressió reduïda, tenen dents i mandíbules petites, recordeu-vos, que això és una característica de la domesticació, tenen despigmentació, recordeu-vos que això és una altra característica de la despigmentació, i maduració sexual primerenca, que no ho he dit, però també ho és. No? Per tant, i aquí vam comparar els peixos que estan passats ja més generacions amb les persones afectades de Williams Syndrome. I altre cop, també els tests de permutació van trobar que aquests gens comuns doncs, no eren de casualitat. No? Per tant, si diem que diguéssim que això d'aquí és seria l'equivalent, diguéssim, del que seria el llobarro salvatge, això d'aquí seria el llobarro domesticat i això d'aquí seria el llobarro, en aquest cas la persona, hipersociabilitzat o hiperdomesticat. Per tant, hi ha un gradient de canvis epigenètics que són conservats des dels peixos fins a l'evolució humana, no? En aquest cas, amb una malaltia, però que ja dic que són persones absolutament doncs, entranyables i normals. No? Bé, per anar acabant, amb anècdota dels recursos, clar, en les guerres, per exemple, tothom compta quants morts hi ha hagut, no? Però i què passa amb els ferits? I què passa amb aquells que es queden mutilats per sempre? No? Quan hi ha onades de calor, que cada vegada, degut al canvi climàtic, n'hi ha més, doncs aquestes onades provoquen, i el nostre institut ho estudiem molt bé, això, provoquen grans mortalitats de coralls, de tot tipus d'animals marins, no? Però què passa amb aquells animals que no acaben morint, però que sí que pateixen les conseqüències? Hem de trobar un mecanisme que ens pugui demostrar si hi ha hagut efectes que no són letals, però que impacten en aquests animals. I això l'epigenètica ens pot ajudar. I aquí el que vam fer va ser simular l'onada de calor marina i vam buscar el que se'n diu una epigenètica metastable. Què són? Vam buscar diferents teixits que són dels tres derivats de les tres capes del meso, endo i ectoderm, i aquells CPGs, que són, o sigui, dinucleòtids CPGs,
que són comuns a tots ells, vol dir que estan, han estat afectats molt a l'inici del desenvolupament. Quan tens uns epilels d'aquests identificats, que això tenen conseqüències fenotípiques, això és l'expressió gènica, està bé perquè això és, per exemple, un exemple d'un dels gens que està afectat a tot arreu, en el cervell, en el muscle, en el testicle i en el fetge. Veieu que en el cas de les temperatures, els animals posats a l'onada de calor tenen una hipometilació d'aquest gen. Doncs això vol dir que et permet aquest sistema doncs, veure aquests efectes que són desapercebuts, i això nosaltres diem que pot servir pel monitoreig de les poblacions per veure, per quantificar, no els morts, sinó els que han quedat ferits per aquests vents, diguéssim, greus de, com a conseqüència del canvi climàtic. Bé, llavors, per acabar, unes quantes diapositives més per aplapar aquesta part d'aquí. Aquí és on hi ha allò que us deia abans, les batalles actuals, no? Inclús articles, revistes com Nature, prestigioses, vull dir Nature Neuroscience, publiquen articles sobre això, sobre Transgenerational Epigenetic Inheritance, parlant de en aquest cas, de ratolins, no? I aquí s'ha de dir que, diguéssim, hi ha una mica de l'aliu amb la terminologia emprada, no? És a dir, una cosa són els efectes intragenerationals, aquí no hi ha problema. Són manteniment del patró d'expressió genèrica, controlat epigenèticament, al llarg de divisions mitòtiques. Això és molt fàcil d'entendre, això és el que s'ha explicat al principi. Tu tens un patró de metilació que s'estableix per l'enzim aquest que fa la de novo methylation, la metilació de novo, i després tens l'altre enzim que et fa el manteniment d'aquesta expressió. I això, com hi ha la divisió celular de la mitosis, doncs es va mantenint cèl·lula a cèl·lula, no? Cèl·lules filles. I per tant, que una cosa que passa a l'inici de la vida es pugui mantenir durant tota la vida, això és fàcil d'entendre. El que és més complicat d'entendre és els efectes que no són intragenocionals. I d'aquests hi ha de dos tipus, els multigeneracionals i els transgeneracionals. Perquè un efecte sigui epigenètic, en base epigenètica, ha de ser només transgeneracional. I ara explicaré la diferència. Però això s'ha fet servir com, i això i Nature va posar-ho a la seva portada, com un ressorgiment de l'anarquisme. I és fals. Aquest senyor d'aquí, que és el Massimo Piliucci, és un senyor que jo sàpiga que és l'únic que conec que té tres doctorats en genètica, en biologia evolutiva i en filosofia. I aquest home té una plana web que escriu això, Footnotes to Plato, que diu que altre cop, no? Epigenètica no és l'anarquisme. I expliqueu per què, i ara us explicaré el per què, no? Fixeu-vos aquí, quan tenim un mamífer, una rata, que aquesta rata és un mascle o una femella que no està exposada, si nosaltres l'exposem amb un tòxic o un factor ambiental, estem afectant a ella, si és una femella, i les seves cèl·lules germinals. Si la rata està en estat, estem afectant a tres generacions. Estem afectant a la generació 0, que és la rata, estem afectant el fetus i estem afectant a les cèl·lules germinals del fetus, que ja estan formades. Per tant, qualsevol cosa que li passi aquí és possible que també afecti a la F2. Per tant, nosaltres, amb rates, per tenir un efecte realment epigenètic, hem de buscar la F3. Per què? Perquè si trobem efectes a la F1 o la F2, poden ser efectes epigenètics o no, que el més fàcil és que no ho siguin. I aquí és on hi ha la confusió, perquè aquest estudi que jo us deia del Nature estava basat en efectes a la F1 i a la F2. I això és fals. Per demostrar un efecte epigenètic has de fer la F3 amb un mamífer, amb una rata que està embarassada, diguéssim. Els peixos, com que tenen una fertilització externa, doncs és més fàcil per demostrar un efecte transgeneracional, veieu aquí l'F3, en els peixos que arribis a l'F2 és suficient, perquè en el peix tu exposes la lesió parental, les seves cèl·lules germinals, la F1 que dona aquestes cèl·lules germinals dona l'F1, ja no afecten a l'F2. Per tant, si tu veus un efecte, en l'F2 vol dir que és realment epigenètic, perquè ha sobreviscut al pas de les meiosis. Però és que hi ha una altra cosa molt interessant, i és que mentre que en els mamífers, com per exemple els humans o els ratolins, tens una, el que se'n diu la reprogramació, quan arribes en el moment de formació dels gamets i el zigot, doncs totes aquestes marques epigenètiques es borren, es fa una reprogramació i es torna a metilar el genoma. Però això en peixos, pel que sabem ara, no passa, no, o no passa tant.
o passa de forma variable. Tenim peixos com el peix zebra, que és el model de laboratori, que hi ha poca reprogramació, o peixos com la medaca, que és un altre model de laboratori, que hi ha una cosa entre mitja, entre el peix zebra i el ratolí. Per tant, els animals aquàtics sembla que tinguin aquesta propensió a ser capaços de poder heredar més marques epigenètiques més enllà. No? Per tant, si sumem aquest fet, més el fet de que amb la F2 ja és suficient per veure efectes epigenètics, transgeneracionals, doncs llavors vol dir que els animals aquàtics són un gran model per poder estudiar això. Llavors, en mamífers, fa poc es va publicar a Cell aquest estudi en el qual, fent servir edició epigenètica, no un CRISPR, sinó edició epigenètica, el que van fer va ser agafar un gen que normalment està molt poc metilat i que té a veure amb el metilisme dels greixos, el van metilar de forma artificial i el que van demostrar és que aquests dos gens, aquest d'aquí i aquest d'aquí, doncs tenien aquestes onades de metilació i desmetilació. Per tant, eren capaços de transmetre aquest estat, això, en mamífers. Però això és un estudi que està fet a base d'una manipulació, en aquest cas, epigenètica. Val? Per tant, hi ha gent crítica que encara diu, bueno, però això sense manipulacions encara no s'ha pogut demostrar. I és cert, i tenen raó, no? Quina diferència hi ha, doncs, per tant, amb el lamarquisme? Sabeu que Lamarck deia que es parlava d'herència de caràcters adquirits, canvis adquirits durant la vida d'aquest animal. Es parlava, exemple clàssic, no?, de que deia que les girafes, a base d'estirar el coll per arribar a les fulles més altes, doncs anaven heredant aquest caràcter. Avui dia, per cert, se sap que això no té res a veure amb l'alimentació, se sap que és un caràcter, sembla que sigui un caràcter com els cérvols, com les banyes dels cérvols, de lluita entre mascles i un caràcter sexual secundari, els mascles més alts que les femelles. En canvi, Darwin deia que els canvis ja estaven presents en els pares i que la selecció natural doncs, seleccionava aquells doncs, que estaven més adaptats en el medi. Està, no? Llavors, quines diferències hi ha entre el lamarquisme i l'epigenètica? Doncs els canvis induïts per l'ambient en el lamarquisme sempre és una reacció positiva, són canvis adaptatius. I això és molt important perquè en Lamarck deia això, deia, són canvis adaptatius. Posava també l'exemple dels bíceps dels fills dels ferrers, no? Que fan servir molt els braços per picar el ferro. No? Nanos amb braços molt forts, això és evidentment mentida. No? De fet, en Weisman ja va fer els estudis aquells de tallar la cua a les rates i aquelles rates sense cua no donaven rates petites, rates sense cua, sinó seguien tenint cua, no? Encara que tallessis. Per tant, en Lamarck deia que hi havia una reacció positiva, eren canvis adaptatius, i ara avui dia sabem, i això és important, que sovint, o la major part, major nombre de casos, els canvis són maladaptatius. Un altre és que, evidentment, en Lamarck no tenia ni idea de quin era el mecanisme. Ell deia que hi havia un impuls vital, però esclar, no sabia què era. I avui dia sabem que hi ha mecanismes epigenètics moleculars ben coneguts, com això dels enzims que metilen i desmetilen. I el que s'heredava, deia Lamarck, era el fenotip. I en canvi, sabem que avui dia el que s'hereda són els canvis de patrons de metilació. Per tant, si tenim un canvi ambiental, i aquí tenim un canvi adaptatiu heredat, o sigui, evolució, en Lamarck deia que hi ha uns canvis de necessitats i de comportament, ja sigui el ferrer o les girafes, i l'ús i el desús de l'estructura dona aquests canvis adaptatius, però no posava el mecanisme. Va venir Darwin i va dir que no, que hi havia una variació genètica existent, i que a través d'una competició malthusiana doncs, hi havia la selecció natural i això donava lloc als canvis adaptatius. I l'epigenètica, que no està renyida per res amb el darwinisme i que no té res a veure amb l'amarquisme, deia que hi ha una resposta epigenètica en Waddington, el 56, que hi ha una assimilació genètica, com l'exemple que us he posat en el llobarro al cap de moltes generacions, i que això, després, a través de selecció natural, dona lloc al canvi adaptatiu. Per tant, veieu que l'epigenètica està més a la vora de la genètica i no té res a veure amb l'epigenètica, malgrat el que editors de revistes que s'han dedicat a això van dir en por ahí. No? Per tant, aquí tenim el darwinisme que està basat en la variació genètica, la competència malthusiana que dona lloc a la selecció natural. A finals dels anys 20, 30, 40 del segle passat es va fer el que se'n diu la síntesi moderna, en el qual dintre del darwinisme ja s'hi incluïa, diguéssim, els conceptes d'herència que havia proposat en Mendel. No? I aquí tenim conceptes com la mutació, l'especiació, l'herència mendeliana, genètica poblacions, micro i macroevolució, etc. No? I avui dia, gent com en Pigliucci, aquell que us he dit abans, i altra gent,
doncs parlen de la síntesi evolutiva ampliada, en el qual hi ha altres elements que no estan dintre de la síntesi moderna, i un d'ells és aquesta herència epigenètica. No? Però aquí queden moltes preguntes obertes, i moltíssimes en queden per fer. La interacció entre els mecanismes. Hem parlat de tres mecanismes, metilació d'ADN, modificacions d'histones i microRNAs. Però aquests mecanismes, com interaccionen entre si, això encara queda molt per fer. La regulació de l'expressió gènica. El dogma diu que quan un gen està, quan un promotor està metilat, no hi ha expressió gènica, però avui dia sabem que hi ha molts gens que estan molt metilats i s'han expressats. Per tant, aquest dogma no està tan clar. No? Aspectes filogenètics, no sabem avui dia encara les variacions dintre diferents taxons. No? Aquesta herència epigenètica que parlava fa un moment també és molt, encara és un moment de debat. No? Com hi ha una resposta a l'ambient i aquesta plasticitat fenotípica, desenvolupament de biomarcadors, com es pot utilitzar tot això en la producció d'aliment, per exemple, com us he parlat abans amb els cultius marins, i quin paper, sobretot, té l'epigenètica en l'evolució i en l'adaptació a nous ambients. No? Per tant, i aquesta és l'última diapositiva, aquí, dient allò que ell diu, no? Quan tots es barallen, els tercers reps, i els que reben som els que estem aquí al mig. No? És a dir, aquí tenim diferents espècies, aquí tenim Homo sapiens, el ratolí, el Dani Aurelio, el peix, no? Model. Aquí tenim els grans models de genètica, Drosòfila, el C. elegans, i aquí tenim Arabidopsis thaliana de plantes. No? Jo que vinc del món de l'endocrinologia i de la fisiologia, per tant, no sóc ni biòleg evolutiu, ni biòleg molecular, ni genetista, ni res d'això, vaig a tots els congressos, tant de biologia molecular com de genètica com d'evolució, i veig que cada grup de gent parla un llenguatge totalment diferent. I això és molt curiós quan vas veient i vas anant a diferents congressos. I de fet es barallen entre si, no? Perquè la biologia molecular, biologia celular, genètica i biologia del desenvolupament es basa molt en estudis, doncs, evidentment, en tot tipus de models, no? Però hi ha molta influència en el que passa amb Homo sapiens, amb els mamífers, etc., que tenen una herència, que tenen una reprogramació de l'epigenoma i una metilació molt alta, la metilació i la reprogramació de l'ADN és molt alta. Després es treballa en Drosophila melanogaster, que és el gran model de genètica, però té la particularitat dintre dels insectes que no té metilació de l'ADN. Llavors diuen, home, doncs llavors no ha de ser tan important perquè la Drosophila no en té, ja, però altres insectes sí que en tenen, menys que els mamífers o menys que els vertebrats, però sí que en tenen. No? Amb C. elegans es fan estudis que s'han demostrat efectes adquirits per l'ambient al cap de 30 generacions, una generació de C. elegans és de molt pocs dies, però poden arribar a 30 generacions diferents. I llavors tenim, per l'altra banda, el que jo li dic, la biologia social i la psicologia, en el qual doncs, es publiquen dia sí dia també articles amb el que diuen si fumes, et passarà això, i els teus fills els passarà l'altre, i el més allà, si estàs exposat a tòxics, no sé què, no sé quantos, tal. I això jo crec que és un abús que se'n fa perquè no hi ha prou dades fortes que ho demostrin. I llavors, aquests d'aquí, doncs els d'aquesta banda d'aquí ataquen en aquesta banda d'aquí, com per exemple en aquest article d'aquí, no? Dient-los que no saben el que es diuen. No? Però aquí mig hi ha tota una gent que està treballant sobretot avui dia amb ecologia i biologia evolutiva i de retruc els que treballem en biologia aplicada, per exemple en la producció d'aliments, que aquí estem treballant amb espècies que no són els mamífers necessàriament o que no són l'homo sapiens o els musclos, que estem treballant amb peixos que tenen, o animals aquàtics, que tenen aquesta plasticitat fenotípica que no tenen els mamífers, que tenen aquesta reprogramació epigenètica no tan forta com en els mamífers i que tenen sobretot la fertilització externa i per tant estan a la mercè dels fenòmens ambientals que hi puguin haver-hi. No? I per tant, doncs, el que no es pot fer és, diguéssim, agafar gratuïtament el que aplica en una banda per criticar el que es fa a l'altra o per posar en qüestió el que es fa a l'altra. No? No és que hi hagin problemes amb això, però sí que avui dia hi ha molta publicació que s'està fent amb treballs molt serios fets amb plantes, per exemple, amb Arabidopsis, per això la poso també aquí,
en diverses generacions i efectivament es demostra que hi ha una herència de caràcters adquirits a través de l'ambient. I ara no m'extendré més, però això es pensa que és una estratègia del que se'n diu bet hedging, no? D'apostar diferents cartes a diferents combinacions de cartes, perquè tu no saps una planta que sobre no es pot moure, no saps quin ambient et trobaràs i t'has de poder generar una plasticitat fenotípica per poder-te adaptar al que pugui venir, no? Bé, doncs jo voldria agrair a la gent del meu grup i actuals i passats i col·laboradors els treballs aquests que les agències que han finançat la nostra recerca i a vostès per la seva atenció. Moltes gràcies. Francesc, sí que volia preguntar una cosa. A partir d'ara de l'intel·ligència artificial, la capacitat de càlcul que tenim, l'acumulació de genomes, l'acumulació fins i tot de mapeig de genomes i de notacions en genomes, fins en quin punt podem fer una anàlisi molt més complet? M'explicaré, de 35.000 gens que pot tenir un humà, que no estan expressant tots ni molt menys, no? O d'uns pocs milers que té un bacteri. No? Fins a quin punt creus que una anàlisi computacional de comparació d'aquests genomes i aquestes anotacions podria aportar algunes dades complementàries als rellotges que has parlat o a les expressions de mitigació? La veritat és que no. Sí que s'està treballant. Sí. La veritat és que no t'ho puc dir exactament, perquè el que sí que et puc dir és que avui dia evidentment s'està treballant. O sigui, la gent que treballa en epigenètica ha començat a treballar amb tècniques el que se'n diu, per exemple, RRBS, no? Que és una tècnica en la qual tu analitzes un fragment del genoma. Val? Després s'ha fet servir tècniques de seqüenciar l'epigenoma sencer. No? Això no hi ha problema avui dia, això és fàcil de fer. No? Cada vegada es treballa per fer el que se'n diuen els Epigenome Wide Association Studies, cada vegada es necessiten una eina més elevada. No? I això implica uns requisits computacionals molt més elevats cada vegada. Això és fàcil de solventar, perquè molt més complicat és per exemple, els temes aquests que fan servir en la persona supracompetencenta per temes aquests de circulació oceànica o circulació atmosfèrica, són models més complexos encara. Però jo no sé dir-te exactament com es pot aplicar o si s'està aplicant ara la intel·ligència artificial. Jo no he vist encara cap partícula, que jo hagi vist, potser hi és, però jo no l'he vist encara de com la intel·ligència artificial pot aplicar-se a l'estudi de l'epigenoma. Segurament algú ja hi està pensant o hi ha pensat, no? Però jo no l'he vist. Segurament intueixo que serà a l'hora de reconèixer patrons de metilació, així, no? Nosaltres ara hem fet un rellotge epigenètic multiespècies, que encara no està publicat en peixos, i el que sí que hem fet ha sigut fer una mica, com t'ho diria, quan hem alineat diferents espècies, cada una té el seu genoma diferent, i aquestes marques epigenètiques CGs no estan necessàriament en el mateix lloc del genoma de totes les espècies. Llavors, si no estan en el mateix lloc, és impossible treballar. I ens pensàvem que no ens en sortiríem. I el que hem fet és introduir una mica de soroll, o de boira, digue-li com vulguis, no? Hem desdibuixat una mica aquests genomes, hem donat un marge de variabilitat d'uns quantes bases, parells de bases cap a un i cap avall, i això ens permet, aquesta boira, aquest soroll, ens permet doncs, haver aconseguit doncs, aquest rellotge. No? Això s'ha fet a base d'aplicar molts mètodes d'aquests de machine learning, però no és, diguéssim, intel·ligència artificial com coneixem avui dia pròpiament dita. No? Té algun paper la mitocòndria sobre les metilacions? Bona pregunta. Ara hem treballat amb el mitogenoma de tilàpia i bueno, els genomes de mitocondrial són evidentment molt més petits que els nuclears, estan caracteritzats en molts peixos i hem vist que té relació amb metabolisme, amb creixement. La mitocondria és molt important en tot el metabolisme, evidentment, i hi ha associacions entre peixos que creixen més de pressa que altres i el seu nivell de metilació no, d'alguns gens mitocondrials. Té una curiositat. Has comentat no, que aquesta epigenètica comença el segle passat, però sí. Entenc que l'estudi o l'explosió, quan és? Perquè, clar, suposo que les tècniques també sí. Per seguir... Tot o sigui, comencen als anys 40, per la definició de Waddington, però el que ell va definir com a epigenètica, que és considerat el pare, és el que avui en dia entenem com a biologia del desenvolupament, bàsicament.
Llavors, l'estudi pròpiament de l'epigenètica com la coneixem avui dia, això comença als anys 80, sobretot 90, pren força, quan, sobretot amb les tècniques de seqüenciació, es pot començar a caracteritzar bé, sobretot el metiloma, no? Les modificacions de metilació de l'ADN. No? Llavors, hi ha tota una sèrie d'autors que fan una sèrie d'aportacions molt fonamentals a nivell de descriure les DNA metiltransferases, descriure els enzims TET, descriure les modificacions d'histones, començar després més cap aquí amb els microRNLs, les RNAs no codificants, i això agafa molta força. I és a partir dels anys ja cap aquí, ja dintre del segle XXI, a partir del 2010 o així, que comença a agafar força l'epigenètica amb ecologia i biologia evolutiva i l'adaptació als ambients canviants. Molt camp per recórrer, encara. Sí, hi ha molt camp per recórrer. Estem encara en una cruïlla perquè, diguéssim, encara hem de veure, el que us deia ara al final, no? De dos que es barallen, no? Que hem de veure, o sigui, hi ha unes coses que els genetistes et diuen, bueno, pues que tot, i tenen raó, tot està finalment codificat pel genoma. És evident, inclús les DNA metiltransferases que actuen i que són els que metilen i desmetilen, i els enzims TET, doncs, evidentment, tot, són enzims que tot està codificat pel genoma últimament, no? Però l'epigenètica et proporciona aquesta capacitat, aquesta plasticitat fenotípica, o te la favoreix, no? És com una lupa, actua com una amplificació d'amplificador del genoma, no? Dels posats que dona el genoma. Una pregunta d'analfabeta en el tema. No. Quan has parlat de que els canvis que produeix l'entorn en general eren per mal. Sí. I hi ha sempre el cos es defensa, no? De coses, o sigui, perjudica algú, però deu haver-hi l'acció contrària per compensar. No, aquests almenys en els canvis epigenètics no són canvis, diguéssim, adaptatius. La majoria són canvis maladaptatius, de fet. I el que passa és que hi poden haver-hi canvis que puguin donar un cert avantatge temporalment en una espècie. De fet, hi ha estudis amb el llevat amb el Saccharomyces, amb el llevat, que el que demostren és que quan tu poses una població en un ambient molt fluctuant, que li vas canviant periòdicament l'ambient, doncs es van produint canvis epigenètics a corde d'aquest ambient fluctuant. I que sí que al final, si tu mantens aquell ambient fluctuant de forma constant, es va reemplaçant aquell canvi. Si tu tens d'un ambient de base partit, no? I el canvi és en un altre ambient, si el canvi és fluctuant, l'animal, llevat, diguéssim, va seguint aquests canvis. Però si el canvi aquest de l'ambient inicial a l'altre el deixes permanent, aquests canvis epigenètics el que demostren és que predeixen canvis mutacionals, canvis genètics, el que hem vist nosaltres també amb el llobarro. Però en general els canvis epigenètics, igual com les mutacions que no són adaptatives per si, no? La majoria de les mutacions són neutres, no? Doncs amb els canvis epigenètics passa el mateix, que són neutres o maladaptatius. No sé si hi ha cap altra pregunta, no? Doncs moltes gràcies. A vosaltres, a la vostra atenció. Molt bé. Gràcies.